Hermec s'ha fet col·laboradora del Pla Renova't de la Generalitat d'enllumenat per a comerços, botigues, centres comercials. Aquest pla contempla una sèrie de subvencions en tot el tema de luminàries, en tot el tema de il·luminació, sobretot per afavorir que els comerços consumeixin menys energia. És molt interessant, si volen més informació preguem ens ho consultin. A més, Hermec acaba de treure un catàleg nou d'il·luminació LED en el qual es poden veure tant tires LEDs, diferents tipus de làmpades, tubs LEDs, faroles. Aquest catàleg està comprimit, és molt fàcil d'utilitzar. En ell apareixen molts diferents tipus de làmpades, focus LEDs, làmpades LEDs, llumbetes, downlights, tubs LEDs de sèrie T8 de diferents longituds, fins i tot tubs germicides. És un catàleg realment interessant. Apareixen també els focus exteriors, apareixen també faroles, apareixen també moltes característiques tècniques, o sigui, és per això que si el volen, preguem ens ho demanen a Hermec. Moltes gràcies.